molts sectors que estan produint gas d'efectes hivernacles, però que el sector més important i la font més important són, naturalment, els combustibles fòssils, que és el carbó, el gas natural i el petroli. Desafortunadament, aquestes emissions han estat creixent durant dècades i dècades, des del principi de la revolució industrial. No hi ha hagut un moment que hi ha hagut una pausa, a menys que hi ha hagut una crisi financera o fins i tot quan vam tenir el Covid, que doncs, les emissions van baixar una mica. Però tot i així, en aquells moments, produïm quantitats que són de l'ordre de bilions de tonelades cada any. El que és important és que aquestes emissions es queden, particularment les emissions de diòxid de carboni, que és el gas més important, es queden a l'atmosfera durant milers d'anys, s'acumulen, bàsicament. I això fa que, en ordre perquè últimament estabilitzem el canvi climàtic, doncs aquestes emissions han d'anar a zero perquè no hi hagi més acumulació. És important que entenem que amb el tema del canvi climàtic no estem intentant resoldre el problema. El que intentem és parar que el problema segueixi creixent i, per tant, les emissions. A més, els combustibles fòssils també hi ha el component de metà, que és molt més potent que el diòxid de carboni. És segon en importància, però també el metà ha seguit creixent durant moltes dècades i segueix acumulant l'atmosfera. L'únic avantatge del metà és que si volem parar o reduir les emissions de metà, doncs molt aviat veurem una reducció de l'escalfament global degut al metà. I això és molt diferent a les emissions del diòxid de carboni, que bàsicament l'escalfament es queda en el planeta durant milers d'anys. I diem que és irreversible, mentre que el metà doncs, pot ser. Però les dues emissions, les fonts, han seguit i segueixen creixent encara. O sigui, en aquests moments, les emissions, les tendències de les emissions de combustibles fòssils i d'altres gasos d'efecte hivernacle, tots estan a la puja, i en aquests moments, amb les polítiques que tenim posades en les nacions arreu del món, vull dir, anem molt per sobre dels 2 graus. Ara, què passa més enllà dels 2 graus? De fet, abans de preguntar-nos aquesta pregunta, hem de dir què és el que passa. Què és el que ja està passant a una mitjana global de 1,2 graus per sobre la temperatura que hi havia abans de la revolució industrial i que haguéssim començat a posar tots aquests combustibles, a cremar tots aquests combustibles. I és important que veiem ara arreu del món com els últims 10 anys 4 bilions de persones, la meitat de la població mundial, ha sofert i ha vist, ha experimentat personalment extrems climàtics que no havien mai experimentat en la seva vida. Tot això està passant a un nivell molt baix. Per tant, d'alguna manera, el que estem aprenent ara és que fins i tot els 2 graus de l'acord de París són masses. És una cosa que no havíem entès mai. Fa 10 anys o fa 20 anys, quan totes aquestes coses es pensaven, creiem que evitar els escenaris més dolents de 4 o 5 graus era el nostre objectiu. Però ara veiem que fins i tot les emissions més baixes i fins i tot el que s'ha quedat dins de l'acord de París serà i tindrà uns impactes molt significants en la salut humana, dels ecosistemes i en general de la qualitat de vida, i que necessitarem fer unes estratègies d'adaptació importants perquè doncs, fins i tot si acabem quedar-nos a 1,8 o 1,9 o 2, que no sembla que serà el cas, és un escalfament molt important i un nivell d'impactes donat el que ja estem veient ara arreu del món, inclús aquí a Catalunya, a nivell dels efectes. Parlem d'una nova revolució industrial i de vegades parlem d'una revolució industrial verda, que vol dir que hem de produir, o sigui, hem de substituir tots els sectors o els components que emeten les emissions de tots els sectors econòmics. I això vol dir tot el tema de com fem l'energia, tot el tema de com ens movem, tot el tema de com fem el menjar, que té altres tipus d'emissions, dels fertilitzants, dels purins. Clar, tot això hem de pensar com s'ha de canviar. I la part de la revolució industrial
És a dir, bueno, necessitarem molts panels solars, necessitarem moltes turbines de vent, necessitarem moltes bateries per fer cotxes elèctrics. I doncs aquesta és la part que és molt important, no necessàriament la solució tecnològica, però una part que es necessita per poder fer aquest procés de descarbonització. L'altra serà poder electrificar tantes coses com podem de la nostra economia. Moltes coses que, per exemple, ens escalfem ara, les calefaccions de gas natural i de dièsel a les cases, de la manera que estem ara transportant-nos fent servir gasolina. Clar, tot això ara sabem que transformant-ho i electrificant-ho estalviarem energia primària, necessitarem menys energia perquè són, les bateries s'usen molt bé, són molt eficients, i si fem aquella xarxa elèctrica amb energies renovables que no tenen emissions, fem dues coses alhora. Una, que parem les emissions, i l'altra és que ens fem molt més eficients per ser electrificats. Per tant, les fulles de ruta són realment per mirar sector per sector, indústria per indústria, què és el que es pot electrificar i el que no es pot, pensar quines seran les solucions per reduir aquelles emissions.